poques paraules, el conte Guifrén, podeu recordar el què? Sí. Quan s'ha creat? Què doncs, feu? A veure, mira, el curs que ve farà 20 anys que és creat, doncs va començar la seva andadura el 1991, el setembre del 1971, i han passat gairebé 20 anys des que va fundar el primer centre de secundària en català a Catalunya Nord, i actualment, 20 anys després, és l'únic col·legi o l'única possibilitat de continuar l'ensenyament secundari en català a Perpinyà. Hi ha d'altres establiments, però a Perpinyà l'únic és el Conte Guifrén. Doncs tenim una classe per nivell, de la sisena a la tercera. També cal dir que acollim alumnes que no saben el català quan arriben a la sisena, doncs que poden seguir els cursos B a partir d'un programa d'integració lingüística que tenim. Hi ha alumnes de les escoles catalanes, hi ha alumnes de les fileres bilingües. Doncs el Conte Guifrén acull tothom, no té un desenvolupament vertical. Hem dit que éreu a Perpinyà, la ubicació més especial. Som al barri de Sant Martí, molt a prop del lloc on som ara. Doncs som al 6 carrer Polentestorí, doncs una mica més amunt, del 23 avinguda del Liceu, on hi ha el casal, i on som ara fent la festa de les portes obertes. És com una segona casa, el casal. Amb sovint novetats, i aquest any? I aquest any tenim una novetat, doncs que és hem creat una coral doncs a l'escola, que ja és la tercera vegada que actua, una a la festa de Nadal, després amb Arrels i la Bressola també hem actuat a l'estall de Lluçà per cantar l'Estaca, amb en Caí i d'altres gent. La professora de física del col·legi, que sembla que no té res a veure, però hem pensat que com hi havia molts d'alumnes musicians que fan música, que estudien música al conservatori i que tenen la possibilitat de beneficiar d'horaris amenaçats al Conte Guifrén, que també això és una de les nostres qualitats, d'adaptar-se al projecte de cada deixeble, de cada alumne, doncs hem dit per què no cantar i tenir una coral per fer algunes animacions. Doncs ja tres actuacions, hem sentit? Sí, hem fet tres actuacions. I les pròximes previstes? O una serà de mediat termini? El 30 d'abril tenim una actuació prevista i després l'11 de setembre, suposo. Feu repetició a Sant Just cada setmana? Fem un assaig cada setmana el dijous entre migdia al moment de menjar, però tenim tots els alumnes. Això és a dir que... De classes diferents. De totes les classes, tots els alumnes, també els músics, que ens ajuden una mica a fer com una orquestra, heu sentit, eh? Però tothom, que sapiguessi cantar o no, que sigui músic o no, que una manera de fer una cosa juntes. Ja havíeu fet, impartit, cursos de cant? Jo soc cantant. Sí. És la segona feina per mi, cantant lírica, una mica de piano, soc flabulaire també, com la meva filla, i també compositora de sardana. Però tinc l'ajuda del mestre Josep, que és el professor de música del col·legi, però mala sort, el dijous el Josep no té la llibertat de venir amb nosaltres. És per això que no ho tenim avui.